Hola, sóc en Jordi Vilà, el teu professor particular de Tai Chi i de Qigong. Gràcies per dedicar una part del teu temps a veure aquest vídeo i espero que quan acabi consideris que hagi valgut la pena. Molt sovint, el budisme zen fa servir metàfores per explicar l'evolució per la que va passant la psique humana des de la individualitat a la totalitat, de la multiplicitat a la unitat. L'intens esforç mental que requereix entrenar l'instint sense caure en els paranys de la ment no es pot transmetre de manera directa, sinó a través d'imatges que suspenguin per uns instants l'excessiva dependència de la ment analítica i que facin copsar, de manera intuïtiva, la totalitat de l'experiència transpersonal que representa el despertar. La lluna reflectida a l'aigua, el dit senyalant la lluna, la bombolla d'aire, totes aquestes imatges busquen aturar de manera sobtada el pensament discursiu per deixar aflorar a la superfície la ment de Buda que, segons la doctrina budista, tots tenim ja al nostre interior. A partir del segle VIII, els mestres zen xinesos van començar a utilitzar la metàfora de l'ensinistrament del bou per explicar les etapes que porten a l'estat de Buda. Amb el temps, aquesta metàfora es va anar ampliant, codificant i sistematitzant, afegint poemes, explicacions i imatges que buscaven enfortir el missatge. Fem un cop d'ull ràpid a aquestes imatges i al seu simbolisme. La primera imatge és la d'un bou lliure, sense ensinistrar, i representa la ment sense educar. A la segona imatge veiem el bover intentant calmar el bou, fent servir una corda. El bou, la ment, no es deixa portar i lluita per desobeir i tornar al seu estat anterior. A la tercera imatge, el bou segueix mansament el seu ensinistrador. La ment, calmada i centrada, no ofereix cap resistència. El bover, que és la concentració, segueix dominant gràcies a la corda, sense permetre que el bou faci ni un pas en fals. La quarta imatge és la del bou mirant tranquil·lament el seu ensinistrador, que encara no confia i segueix utilitzant la corda per controlar-lo. La ment es mira a si mateixa i la concentració encara no es pot relaxar. El bou va perdent la seva negror i comença a adquirir un color blanc ben pur. A la cinquena imatge, el bou segueix el seu ensinistrador sense necessitat d'estar lligat. És lliure d'anar on vulgui, però es deixa portar per al bover, que quasi bé no fa cas del bou. La ment, entrenada, no necessita de cap força per mantenir-se concentrada. A la sisena imatge, el bou descansa, relaxat, mentre el bover té temps de seure i tocar la flauta. Tot està en pau, tot està en harmonia. A la setena imatge, el bou, totalment blanc, menja quan té gana, beu quan té set, de manera natural i sense cap coerció. El bover se'n va a dormir, perquè la seva tasca ja s'ha completat. La ment es mou de manera natural, seguint el Tao, sense artificialitat, sense ritual, sense cap imposició. La concentració ja no és necessària. A la vuitena imatge, el bou i l'humà es perceben un a l'altre, però no necessiten interactuar. Cadascun ha esborrat la consciència de l'altre i suren feliços i serens entre els núvols i la boira. La novena imatge mostra el bover cantant i picant de mans, tot sol sota la llum de la lluna. La ment, il·luminada, se n'adona que no ha existit mai cap bou que ensinistrar. Finalment, a la desena imatge, l'humà també desapareix. La claror de la lluna ho il·lumina tot sense deixar cap racó a les fosques. Tot està buit. Tot és buit. Aquest és el simbolisme del bou en la tradició budista. Els taoistes van aprofitar aquesta metàfora de l'ensinistrament del bou per explicar el camí de fusió i harmonia amb el Tao Suprem. En realitat, el fet de fer servir la imatge de cavalcar i domesticar un animal salvatge com a metàfora del domini conscient de la ment és comú dins la tradició taoista. I molt sovint trobem imatges que representen Lao Tzu, el fundador mític del taoisme, cavalcant un búfal. Ara bé, avui m'agradaria centrar-me en aquestes imatges simbòliques en un àmbit molt més quotidià, familiar i proper per nosaltres. Explicaré les 10 imatges des del punt de vista de la pràctica del Qigong, la pràctica dels exercicis bioenergètics de la tradició xinesa. En el Qigong taoista i l'alquímia interna, el búfal és també una metàfora per al moviment de l'energia interior dins del cos. A la famosa il·lustració del Nei Jing Tu, el passatge interior del cos humà, podem veure un bou llaurant un camp. El camp és el camp de l'elixir, el Dantian, el centre vital més important del cos en el que podem emmagatzemar i refinar l'energia interna.
Podeu clicar a aquesta tarja per saber-ne més sobre el concepte del Tantien. El bou és el símbol del moviment de vaivé que fa l'energia entre el malic i la zona de Ming Men, la porta de la vida a la zona lumbar. El pagès que guia el bou és I, la intenció, que podem entendre com a concentració enfocada en un sol objectiu. Si contemplem les imatges de l'ensinistrament del bou des del punt de vista del Qigong taoista, veurem que la primera imatge és la d'un nen enfilat a les muntanyes, a prop d'un perillós penya-segat. Amb una mà fa una visera sobre els ulls per veure més lluny. Amb l'altra subjecta una corda. Se'ns fa evident que vol buscar un bou i lligar-lo per poder-lo ensinistrar. És la imatge de tots nosaltres quan comencem a practicar Qigong. Tenim un objectiu, però encara no tenim clar quin és ni en quina direcció buscar-lo. Sabem que volem entrenar la nostra energia interna per fer-la més saludable i més forta, però encara no sabem on buscar-la. El barranc és un símbol del perill que podem patir si no escollim el mètode correcte. Podem danyar la nostra energia i la nostra salut, caure en paranys psicològics o en ideologies sectàries. A la segona imatge, el nen descobreix les empremtes del bou. Ara podrà anar-lo a buscar amb eficàcia i seguretat. En el Qigong, després de temps de pràctica, sentim alguna cosa, una reacció que apareix durant els exercicis. Una sensació de benestar, de calma, d'escalfor. Sabem que aquesta energia que anomenem Qi existeix, almenys en el món de la nostra percepció personal. A la tercera imatge, el nen per fi veu el bou per primera vegada. Ara podrà lligar l'animal per tal d'ensinistrar-lo. En el Qigong, aquest moment ve marcat per l'aparició de sensacions tàctils, de percepcions sensorials molt clares, com ara vibració, entumiment, formigueig, distensió, picor o fred, calor, punxades i fins i tot alguna molèstia que indicarà que l'energia interna s'està obrint pas per zones fins ara bloquejades. A la quarta imatge, el nen ha lligat el bou, però aquest es resisteix i no vol cedir. El nen ha de fer servir tota la seva força per evitar que el bou s'escapi. En el Qigong serà molt necessari fer servir un control mental estricte sobre cada postura, cada respiració o visualització, per tal d'aconseguir que l'energia es mogui per als canals adequats. A la cinquena imatge, el bou ja està pacificat i passeja tranquil·lament permetent que el jove bover descansi. Es veu el progressiu emblanquiment del pelatge de l'animal, símbol de la comprensió gradual dels principis del Qigong. Quan ens hem acostumat a la pràctica després de molt de temps de repetir cada exercici, la ment podrà descansar i l'energia comença a fluir lliurement sense necessitat del control que hem hagut d'exercir en l'etapa inicial. A la sisena imatge, el nen cavalca el bou mentre toca la flauta. L'animal el porta sense cap por, en plena harmonia i relaxació. La corda ja no és necessària per poder guiar-lo. En el Qigong, la intenció i l'energia van juntes, sense cap oposició. Ja no és necessari pensar on hem de dirigir el flux d'energia interna, perquè aquesta anirà on se la necessiti, mentre la ment pot descansar. El so de la flauta representa el ritme natural i espontani de la respiració, que no necessita ser controlada ni coordinada en cap exercici, sinó que flueix lliure. La setena imatge mostra el nen tot sol. El bou ha desaparegut, s'ha fos amb l'entorn. El nen contempla l'infinit, subjectant la flauta que ja no li és útil. En aquesta etapa de profunda comprensió de la pràctica del Qigong, l'energia deixa de sentir-se, deixa d'importar, perquè l'únic que importa realment és la intenció, la concentració mental i el silenci interior. La ment ara és lliure, no necessita concentrar-se en punts d'acupuntura, meridians ni centres energètics. Simplement es queda en un estat de contemplació i d'observació, en calma i en silenci. La vuitena imatge mostra l'aparició del cercle de la lluna. No hi ha bou, no hi ha nen, no hi ha paisatge, no hi ha res. En fases molt avançades de la pràctica del Qigong, sovint relacionades amb el que s'anomena desbloqueig del canal central o la fixació de l'esperit a la cavitat original, apareix una mena de flaix de llum davant dels ulls, com el resplendor del sol si és daurat o el resplendor de la lluna si és blanc. Segurament aquest resplendor té a veure amb l'activació intensa del còrtex visual i l'alliberament de diferents hormones. En el taoisme alquímic, l'aparició d'aquest disc marca un dels grans punts d'inflexió en la pràctica meditativa. La novena imatge mostra un paisatge serè, sense cap aparició del nen ni del bou. Per fi, les muntanyes són muntanyes i els rius són rius. Tot està al seu lloc, en harmonia. Aquesta és l'acció del Tao.
natural, espontània. En el Qigong arriba un moment en què desapareix tota sensació de control. No controlem la respiració, no controlem la intenció, no controlem el flux d'energia. Hi ha una estranya però plaent sensació de desintegració, de desaparició, com si el nostre cos finalment es disgregués per fluir amb el Tao. El jo desapareix. La pràctica es fa sola. Podríem dir que ja no fem Qigong, ara és el Qigong el que ens fa a nosaltres. L'última imatge mostra el mateix paisatge del principi, amb el penya-segat des del qual el nen buscava el bou. El nen ara és adult, ara és lliure. Ara ja no busca cap bou, només contempla l'univers. En el Qigong, la pràctica se situa més enllà d'estils, escoles i tècniques i es converteix en l'expressió de l'energia universal. Ja no hem de fer cap postura perquè l'energia flueixi. Cada postura, al llarg de tot el dia, és l'expressió de l'energia. No hem de respirar de cap manera específica per moure l'energia. Cada inspiració i cada expiració són energia. El Qigong és la vida diària, és la rutina, el dia a dia. L'energia interna i l'energia del món estan en harmonia, en contacte directe cada segon. O almenys, aquesta seria l'última meta a assolir. Moltíssimes gràcies per haver-me acompanyat fins al final. Si el vídeo t'ha agradat, deixa-li un like, comenta'l i si creus que val la pena, comparteix-lo. I si et subscrius al meu canal, encara em sentiré més feliç. Gràcies i que passis un dia genial.